el vell cor de Barcelona, a la Rambla, s'està renovant. Des de la instal·lació de la Universitat Pompeu Fabra a la plaça del Teatre, els canvis s'han anat succeint en aquesta artèria de la ciutat. Aquestes transformacions són el resultat d'un procés que es va endegar fa alguns anys i que han culminat enguany en diversos projectes d'obra que han transformat la imatge de la Rambla. La Rambla en aquests últims anys està en un moment esplèndid, en un dels seus millors moments. L'obertura del Mare Magnum i de la Rambla del Mar ha tingut uns efectes extremadament positius sobre la Rambla. D'altra banda, hem anat fent unes obres de millora en l'urbanització, especialment l'eixamplament de la vorera del carrer L'Ascendent. Em sembla que ja està, que immediatament van notar-se els seus efectes positius. D'altra banda, a la Rambla s'han realitzat també diverses obres en equipament i edificis comercials. Algunes d'elles estan pràcticament acabades, com la façana de la sastreria Modelo, i d'altres estan en plenes obres. És el cas del nou edifici de Marks & Spencer, que obrirà les seves portes la tardor del 99. Toda la fachada y todos los torres es lo mismo. En nosotros es una retención para pero necesita pagar las plantas, porque también nosotros necesitamos poner escaleras automáticas, ascensores para los clientes. Entonces es no tan fácil en un edificio muy antiguo. Es una obra muy complicada, pero para mi parte, para la parte de la empresa de Marks & Spencer, es un edificio, nosotros tenemos muchísimo cariño para este edificio, es bien. Però l'obra més important que té lloc actualment a les Rambles és la reconstrucció del Gran Teatre del Liceu. Aquestes obres han suposat restriccions de trànsit i tancament de carrers amb els que veïns i comerciants han hagut de conviure. Els veïns i els comerciants, tot i que alguns han caigut pel camí, perquè al carrer Unió concretament ja són alguns els establiments que han hagut de tancar perquè no han pogut sobreviure amb el carrer pràcticament tancat i pràcticament amurallat, vull dir que realment... Però bé, pensem que el Liceu s'ho val, el que passa és que és una obra d'una gran complexitat, perquè si anem a comparar el Liceu que teníem abans i el Liceu que tindrem, el que teníem abans era una barraca de fèria. En aquest moment al Liceu s'està treballant en la construcció de l'escenari. En les properes setmanes es tancarà la torre escènica i es començarà el muntatge de la maquinària. Tot aquest equip de sofisticadíssima enginyeria que és la maquinària escènica, per un costat tota la part que penja, és a dir, tota la maquinària escènica que depèn de torre escènica i de tot el que es fa servir en motorització i cables, i per l'altre costat l'altra part de maquinària escènica que és la de carros, plataformes compensadores, plataformes nivelladores, les dues grans plataformes d'escena, tota aquesta que acabarà fent aquesta mena de portaavions que és l'escenari. Paral·lelament a l'escenari, també s'està treballant a la sala, concretament en els daurats i pintures. Un cop acabades, es retirarà la bastida i es posarà al parquet les butaques, les teles i les làmperes. El nou Liceu tindrà una capacitat de 2.300 butaques. S'ha reduït lleugerament l'aforament per raons de visibilitat, seguretat i acústica. El públic veurà només una tercera part del Liceu, la que correspon a l'auditori, espais de descans i públics. La resta, tot el que es necessita perquè puguin gaudir de l'espectacle, romandrà ocult. Penseu que l'escenari es composa de tots aquests espais auxiliars a l'entorn de l'escena. L'escena, el lloc on es transcorre el drama, és bàsicament un parell de plataformes que permeten l'ascensió i la descensió dels carros. Aquestes escenografies per les òperes estan muntades sobre carros. Es munten en aquests boxos inferiors perquè d'aquesta manera es pot permetre el muntatge amb el funcionament d'una òpera en escena. I quan estan muntades es pot donar l'alternança de títols d'un dia a l'altre gràcies al moviment d'aquests carros.
L'oferta cultural de la Rambla es complementa amb la reforma del Teatre Principal, que va reobrir les seves portes el 17 de novembre passat. Les obres van durar aproximadament uns 6 mesos aproximadament. Home, complicat no va ser molt perquè, vull dir, de fet, l'estructura com a tal de la sala hi era, de lo que era l'antic cinema principal, es van treure moltes coses i es van fer uns arreglos que jo crec que han deixat una sala francament preciosa. Davant mateix del Teatre Principal, al subsòl de la plaça Joaquim Xirau, s'ha construït un aparcament privat. Té capacitat per 192 vehicles i s'inaugurarà en un parell de mesos. Això per la Rambla suposarà ni més ni menys que pràcticament el pàrquing del Liceu, perquè serà el pàrquing en el que tindran que venir els espectadors que vagin a les funcions del Liceu. És el pàrquing del Teatre Principal, que està just al davant, i és el pàrquing del restaurant Amaya, d'aquí on estem. Vull dir que realment jo crec que és molt important, s'ha fet una bona obra. La iniciativa pública també ha previst realitzar inversions en el passeig. L'arquitecte Antoni Moragas ha dissenyat el prototip definitiu dels 12 quioscos d'ocells que aviat es provaran a la Rambla. D'aquí pocs dies podrem presentar el prototip. Encara no s'ha presentat perquè no està fabricat. Hi ha hagut uns retards en el calendari del fabricant, però ja d'aquí pocs dies podrem instal·lar un prototip en la mateixa Rambla per fer una presentació ja in situ. Una altra obra d'inversió pública que es realitza a la Rambla és la rehabilitació de vivendes. L'Ajuntament ha avisat 18 projectes que compten amb un pressupost de 323 milions de pessetes i que recuperen aquest passeig com a zona de residència. Això és un dels ingredients indispensables per aportar vida. Vull dir, jo crec que a la Rambla una de les coses que li falten són de tant en tant nens que van i venen de col·legi i que fins i tot a les hores que la circulació de la gent ho permet està jugant a pilota pel mig de la Rambla. Això es trobava a faltar. Era la Rambla i en conjunt tot el Raval era un barri excessivament envellit. Havien quedat els iaios, els fills havien marxat i els nets, lògicament, havien marxat amb els fills. I la mitjana de l'edat de la població era alarmantment alta. I amb aquestes adequacions de vivendes, amb aquestes remodelacions de vivendes, es aconseguirà que el barri tingui aquesta supervivència generacional que és fonamental perquè Ciutat Vella sigui el que mai tenia que haver deixat de ser, el rovell de l'ou de la ciutat. Però el projecte més esperat i desitjat per entitats, veïns i comerciants és la remodelació del Mercat de la Boqueria. Actualment el mercat ha quedat desbordat i necessita modernitzar els seus serveis. Els operadors encara negocien les condicions d'aquesta reforma, però el projecte sembla que tira endavant. El projecte del Mercat de la Boqueria està en projecte executiu, crec que s'aprovarà el projecte d'aquí poques setmanes, s'està redactant, i efectivament és un tema molt important per a la Rambla. La Boqueria és la principal empresa de la Rambla, és l'agent econòmic més important que té la Rambla i és molt important perquè, d'altra banda, patrimonialment també té un gran interès el poder recuperar tot el que és la porxada lateral que avui en dia està ocupada i pràcticament il·legible pel públic. A banda de les obres, actualment la primera necessitat de la Rambla és que s'aprovi la denominació de zona turística. L'Ajuntament està preparant l'expedient per fer la sol·licitud a la Conselleria d'Indústria i encara que anteriorment se li havia denegat, sembla que en aquesta ocasió podria aconseguir-se. Un cop acabin tots aquests projectes, Barcelona descobrirà una nova Rambla, un passeig amb menys cotxes i més vianants, però que conservarà tota l'espontaneïtat que el caracteritza. La Rambla serà sempre un punt dinàmic i en renovació constant. Ara només cal esperar a gaudir de la seva imatge neta d'entrebancs i més maca que mai.